Per l'escola valenciana hem dit que és una escola, és un lloc on es naix, en aquest cas, la cultura i l'educació. On naix, creix i se desenvolupa el model d'escola que volem. L'escola pública de qualitat i en valencià. Posa de relleu el que volem que encara no s'ha aconseguit. La vertebració del territori i l'estreta unió dels pobles que comparteixen la llengua. Amb les trobades fem escola. Fem escola, escola, escola. Fem poble, poble a poble. Fem comarca, comarca a comarca. I fem país. Això ho fa Escola Valenciana gràcies a tots els que participen arreu del nostre territori. I tot això ho fem a poc, vertebrant el territori i volem donar-lo a conèixer, que coneguen el territori, que se passegen. Per aquesta raó, el lema de les trobades que hem triat enguany, Un país d'escoles, posa en valor la tasca quotidiana de tants docents anònims, de tantes mares i pares, de tants alumnes que han fet i fan i faran escola. Gràcies a aquesta implicació, a l'esforç i al treball de conjunt de tota la comunitat educativa, a hores d'hora ens trobem en què l'escola valenciana, la nostra escola, la que hem defensat en temps foscos i construït a poc entre tots i el treball diari, és sinònim d'excel·lència educativa. L'escola en valencià ha sigut decisiva per a incrementar el nombre de parlants de la nostra llengua. L'escola en valencià ha sigut decisiva perquè els estudiants dominen de forma equilibrada, molt important, de forma equilibrada, les dues llengües oficials del nostre país. I això, companyes i companys, és una gran fita. Des d'Escola Valenciana volem evidenciar que un país d'escoles sou totes i tots. Sou els que ensenyeu i eduqueu els ciutadans del futur, els que més tard faran el país. I hem d'anar més enllà. Hem de seguir fent camí fins a assolir la normalitat de la nostra llengua en tots els àmbits. Necessitem una ràdio i una televisió amb uns continguts 100% en valencià. Necessitem que aquests mitjans de comunicació estiguen al servei del poble i es definisquen com a servei públic. És important que no siguin propagandistes. L'alumnat que eduquem en aquestes escoles seran els ciutadans del futur del País Valencià. I ara comencem a recuperar-se del maltractament de tants anys de mal govern. Tot això per aconseguir que la llengua que ensenyem a les escoles estiga al nivell i al prestigi que li pertoca com a prestigi social que li pertoca. Farem nostra que es mar que mai es conforma, dona-li la volta, veiem a contrasono, ressona la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que es mar, solcarem per lluitar, serem pirates sempre a punt per l'abordatge. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que es mar que mai es conforma.